Bé, bona tarda. Des de Ciutadans volíem fer una valoració del discurs eh, de Mas en el que serà probablement el seu últim debat de política general. Mm, ens confirma el seu segon fracàs polític. Si fa, ara fa dos anys va convocar unes eleccions anticipades en les que va fracassar extrapitosament. Avui ha anunciat molt civilinament, però ha anunciat que tornarà a haver eleccions anticipades a Catalunya si no es pot convocar una consulta amb garanties. I ell sap perfectament que aquesta consulta que pretén convocar no es farà perquè qui la convoca no té competències per fer-ho i, per tant, haurà de convocar necessàriament eleccions anticipades després del nou fracàs que eh, recollirà el 9 de novembre amb la consulta. No? Per tant, com que sap que està abocat al fracàs i a més a més està atrapat entre les exigències d'Esquerra eh, Republicana, que el va empenyant cap a l'abisme sense voler, eh, marcant les passes i l'agenda del govern i a més a més també està atrapat per la comissió d'investigació que s'obrirà eh, probablement en aquest Parlament en el que es posarà en evidència la situació que s'ha viscut a les institucions catalanes en els últims 30 anys, jo crec que no li quedarà més remei que fracassarà amb la consulta, fracassarà amb la seva gestió i haurà de convocar eleccions anticipades. Per tant, uh, un discurs que ens ha sonat a comiat, a despedida, a l'últim debat de política general que celebrarà uh, Mas, perquè sap que no pot celebrar aquesta consulta amb les degudes garanties perquè no té competències per fer-la. Però el que més ens ha sobtat ha sigut la de la seva primera part Uh, del discurs, aquest discurs absolutament eufòric i, i cofuista, no? triomfalista, que no es correspon uh, per res amb la realitat que es viu a Catalunya. No? Viu en el seu país imaginari particular, en el seu màtrix particular, i sembla ser que no trepitja el carrer perquè totes aquestes uh, dades falses que ha donat de recuperació econòmica, de brots verds i de, i de recuperació eh, de les polítiques socials, doncs és evident que no es corresponen amb la realitat o com a mínim la societat catalana no les percep eh, com a tals. No? Aquesta bonança que ell descriu, aquesta, aquest triomfalisme pel que fa a, a la recuperació de l'ocupació, quan sabem que l'ocupació que es crea és eh, precària i temporal, Uh, contínues retallades en polítiques socials. Sembla ser que el president de la Generalitat no ha escoltat o no ha sentit parlar de, ni de la pobresa energètica ni les dificultats que tenen per arribar a final de mes doncs, moltíssimes famílies o sembla ser que tampoc ha sentit parlar de les dificultats que hi ha per pagar prestacions en polítiques socials i dependència de les persones que pateixen més l'actual crisi econòmica a Catalunya. Per tant, sembla que viu en el seu país imaginari, també pel que fa als funcionaris, els, els quals promet novament eh, el pagament de la paga extra, però eh, no sabem ni quan ni com això es farà efectiu. Un cos de funcionaris que ha sigut el més maltractat de tot l'Estat, perquè han sigut els únics que no han cobrat en els últims anys la seva paga extra i que, a més, porten anys perdent poder adquisitiu, fins a un 25%. Sembla que d'això el president de la Generalitat tampoc no ha sentit a parlar però també és molt greu que ens expliqui que tenim la millor sanitat del món quan ell es sap, o com a mínim ha hagut de sentir, eh, que tenim tot el sistema sanitari en peu de guerra. Aquest estiu mateix hi ha hagut mobilitzacions, però és que hi ha hagut mobilitzacions i ha estat objecte de debats parlamentaris contínuament al Parlament de Catalunya la situació de retallades que pateix el sistema sanitari i sobretot la eh, privatització del mateix. No? també pel que fa a l'educació. Jo no sé si ell eh, no sap o no entén o no escolta que les dades d'abandonament escolar i de fracàs escolar són les més altes de, unes de les més altes de, de tot Espanya, o per exemple que en l'últim rànquing d'universitats doncs les universitats catalanes havia d'anar-les a buscar a, eh, a la cua del, del rànquing. No? Això per no parlar de la quantitat de pèrdua de talent d'universitaris que han de marxar de Catalunya eh, perquè no tenen possibilitats de trobar, de trobar feina. Per tant, jo no sé en quin país viu el president, però realment el país que ell descriu és un país imaginari i no es correspon amb la societat catalunya, catalana ni amb Catalunya. No? S'ha de tenir valor per fer aquest discurs, sobretot quan se sap que hi ha famílies que pateixen, eh, pateixen molt com a conseqüència de la seva situació de precarietat i a més a més, sobretot quan precisament el barri eh, on es produeixen més desnonaments a l'any està també aquí a Catalunya. No? Per tant, un discurs absolutament allunyat de la realitat, fals, basat en dades falses, però és que el que més ens ha sobtat encara és la seva uh, apel·lació al cinisme amb el tema de la, de la lluita contra la corrupció i la transparència, quan diu que Catalunya ha passat de ser el lloc d'Espanya, on ha passat del, del, 10, del, del lloc 10 del rànquing de lluita contra la corrupció i la transparència al lloc número 1. Home, s'ha de tenir una mica de prudència no? quan es fan aquestes afirmacions, sobretot un dia com avui, un dia en què tenim una persona eh, declarant davant un jutge a Madrid i també eh, que s'atreveixi a treure pit d'aquesta lluita contra la corrupció quan a l'escàndol Convergència, un escàndol que implica a bona part dels governs, de, de membres dels antics governs de la Generalitat i alguns dels quals encara estan eh, en, a davant de càrrecs públics, doncs, eh, ha, ha constituït el major escàndol de corrupció eh, dels últims anys a, a Espanya. No? Jo no sé si es pot treure pit de la lluita contra la corrupció quan tot això està passant i sobretot quan ja tot el partit polític al que pertany al president està sota sospitar com a conseqüència de tenir implicacions en el sacrejament de les institucions públiques i d'haver expoliat a, a tots els catalans. No? A més a més, ens parla d'aquest premi que ha rebut l'oficina de contractació pública, que deu estar a casa dels senyors Pujol, que són els que més s'han beneficiat d'aquesta contractació pública. No? Jo crec que s'ha de ser molt cínic, s'ha de tenir, eh, la veritat, molta, moltes eh, ganes de, de no sé, falta de prudència a l'hora de parlar de la lluita contra la corrupció i la transparència amb l'actual situació d'escàndol que viu a Catalunya i que implica a bona part dels governs de Convergència. Per tant, nosaltres eh, creiem que aquest és un discurs fals, que serà l'últim discurs eh, que farà Mas com a president de la Generalitat i eh, el que ens aboquem és a unes eleccions anticipades que molt probablement seran convocades quan es vegi que aquesta consulta a la que han apostat pràcticament tota la política durant tota la legislatura Uh, doncs no es podrà celebrar perquè no tenen competències per fer-ho i serà molt probablement sospesa doncs, pel Tribunal Constitucional. Dit això, dir-los que amb bon, una sen certa sensació, un cert regust de, de, de fracàs, no? de nou fracàs, per part del, del president Mas, ja va acumulant dos i per tant creiem que serà el fi de la seva carrera política. Si tenen alguna pregunta a fer o alguna qüestió a preguntar, estic a la seva disposició. Sí, pues bien, desde Ciudadanos lo que constatamos es que hoy será el último debate de política general de, de Artur Mas. Eh, nos confirma su segundo fracaso político. Si hace dos años convocó elecciones anticipadas que le resultaron un fracaso en las que perdió 12 diputados, hoy nos ha vuelto a confirmar el fracaso de sus políticas al advertir que en el caso de no poder convocar esta consulta con las suficientes eh, garantías democráticas se verá eh, necesariamente abocado a convocar elecciones anticipadas. Y por lo tanto, como... Desde Ciudadanos hace tiempo que le venimos advirtiendo que no tiene competencias para convocar un referéndum encubierto, un referéndum ilegal. Eh, lo, que, lo que nos tememos es que probablemente después del día 9, cuando se vea y se constate el fracaso de no poder convocar esta consulta, se verá necesariamente abocado y obligado a convocar elecciones anticipadas en urnas de verdad y no en urnas, en urnas de, de cartón. Está absolutamente atrapado entre las exigencias de Esquerra Republicana y, las, y, la, y la Comisión eh, de Investigación, que se abrirá muy probablemente en el Parlamento en los próximos días. Y, sinceramente, de su discurso eh, creemos que hace falta tener mucho cinismo para eh, decir que se está abanderando la lucha contra la corrupción y a favor de la transparencia desde la generalitat en unos momentos en los que hay una persona declarando ante el juez ruth y que no se puede sacar pecho de después de estar directamente señalado como uno de los implicados en el caso convergencia un caso de corrupción política de los más graves que se han producido en españa en los últimos años y que eh, además ha puesto bajo sospecha a la mayoría de los cargos públicos que han pasado por los diferentes gobiernos de Pujol y a, prácticamente a, a convergencia democrática de Cataluña como partido político. Este será el fin también, no solo de la carrera política de sino también, creemos, de convergencia democrática de Cataluña eh, como partido. Por lo tanto, eh, este es un discurso de fin eh, de la carrera política de un discurso de despedida. Al que se verá necesariamente abocado como consecuencia de la incapacidad y la imposibilidad de convocar una unas, eh, consulta eh, ilegal y que le obligarán a convocar elecciones anticipadas. Pues muy bien, gracias.